Vetlla Gitanes és un ball tradicional i molt popular de la ciutat, que es balla per Carnaval, que és molt festiu, que el pot ballar tothom que vulgui. Us explico una mica d'història, també. En aquest moment ens trobem a la plaça Lluís Millet, d'on acaba de sortir una cercavila de gitanes. Aquesta cercavila recorrerà els carrers de la nostra ciutat fins a arribar al passeig dels plàtans del monestir. Jo crec que els dos vam començar a ballar-les enganyats 100% a l'Esbart, no? A l'Esbart hi havia una època de l'any en què venia el Cesc Franquesa i deia, sisplau, ens falta gent per ballar gitanes, hem de ser 16 persones i no trobem ningú. Llavors anàvem baixant grups de l'Esbart, fins anava els més joves, fins que un any et toca a tu i et demanen que balli gitanes, i això, perquè si no, no eren 16. Exacte. I suposo que no, d'aquí ens va començar com a picar una miqueta, no?, entre les ganes, no?, que anàvem veient que realment era una activitat que apuntava maneres, no?, que podia ser molt xula per Carnaval i que realment quedava una mica deslluïda, no?, amb poca gent. Això, i res, i érem quatre gats. De fet, un any estàvem ballant a provisquejar una mica, es podia ballar, però els músics no podien tocar sota la pluja. I vam ballar a Pere Sant perquè els músics es van posar sota l'arcada. Punt 1, i cabíem a Pere Sant. Punt 2... I et sobrava espai, de fet. Sí, sí. Era tan poca cosa que va sortir un veí amb un cotxe i vam parar de ballar perquè passés el cotxe i després vam seguir ballant. Això no ho recordava. Boníssim. Caminant pel carrer, era un dia a l'estiu, que me'n recordo perfectament, i a Doctor Galtés em vaig trobar amb el Juli. Ei, què tal? Bueno, bé, l'estiu, bé, sí, mira aquí, i em diu, no, escolta una cosa, que amb el Carles i la Lali l'altre dia vam estar parlant, a veure si podíem fer alguna moguda per gitanes, i jo,
mes d'agost vaig dir, oh, vale. I una mica, doncs, fins aquí, no? Sí. Va ser bastant així tot en general, sí. La plaça Lluís Millet ha estat el punt de trobada per les 64 parelles inscrites en el Ball de Gitanes del Carnaval de l'any 2008. Les castanyoles han sonat amb ganes i les mantilles i els clavells al cap han estat la imatge habitual del matí de dissabte. Els nois han desafiat el fred de principis de febrer amb màniques de camisa. La cercavila s'ha atrevit fins i tot a entrar als establiments. Alguns, com la pastisseria La Lionesa, han respost oferint una bona dosi d'energia a base de coca de llardons. Les gralles i els tambors han continuat el seu recorregut pels carrers més cèntrics de Sant Cugat, arribant a despertar els santcugatencs més mandrosos que, amb curiositat, han sortit als balcons. La rua ha arribat al mercat de Pere Sant, on han trobat animació i disbauxa a totes les parades. De fet, la primera idea, per ser honestos amb els crèdits, qui ho va intentar abans va ser el Cesc Franquesa com a Profeslo. Intentaven fer assajos, intentaven fer dos o tres assajos a la Casa de Cultura, a la sala d'actes, perquè la gent s'animés a ballar. Però no, durant dos anys així no va quallar. I aleshores sí que vam ser uns quants que ens vam animar i vam dir, va, anem a organitzar això bé, anem a fotre-li una mica de múscul, en plan, si no les balles a l'Esbar o Mediterrània, no, dos assajos ni de broma, no? I d'aquí va ser una miqueta això, i amb la gent de Profeslo, doncs, que també hi havia relació, doncs, va ser com, va, vinga, ens hi posem i tal. Va ser bastant això. I tot i així, el primer any, o sigui, vam aconseguir que ballessin 64 persones. 64 o 72, és que abans ho intentava sí? recordar. Hi ha una samarreta on ho posa. Sí, perquè la primera samarreta, no? O sigui, de la poca gent que érem, però molta, en comparació amb els anys anteriors, vam posar tots els noms dels balladors a la samarreta, no? Aquesta idea de... anar intentant, no?, que la gent s'anés com apropiant també del ball i en definitiva de la festa de Carnaval. Però el tema era que nosaltres coneixíem a tothom que ballava, perquè era com, ho vam començar a dir, i clar, eres la gent més afí del món de la cultura popular que s'animava a ballar, alguns balladors, alguns no, però va quallar la idea de, va, les gitanes no són dos quadros, no? Igual una mica que la festa de tardor, que són, sí, no?, medi balla i ja, no? Pues vam trencar aquesta idea, i llavors a partir d'aquí va començar a agafar inèrcia. I de fet no sé si era el primer o el segon any, que hi havia també com un grup de gent més gran, no? O sigui que no, sí, no era només gent jove, no? Sí. No sé si era el primer o el segon, que hi havia un grup de gent adulta, que fins i tot venien de Rubí, pot ser, o sí, això, sí, sí, eh? Sí, sí. En realitat és un repte, no? Perquè jo que sé, jo que sí que havia anat fent classes d'escola de dansa i tot plegat, sí que clar, o sigui, l'entorn o no, la situació és molt diferent, no? Perquè aquí al final estàvem demanant a gent random, no? O sigui, gent del poble que intentés com anar-se fent seva una cosa i gent que no havia ballat en la seva vida, no? Exacte. I que... Bueno, i jo crec que vam començar a desenvolupar idees trepidants per aconseguir explicar el ball, no? Inventant-nos cantarelles, maneres de cantar, no? D'anar avisant els passos, que, o sigui, que nosaltres ens fóssim fàcils d'explicar i que la gent també pogués interioritzar. De fet, jo crec que a hores d'ara encara passa una cosa, sí, no? Que al moment de l'entrada hi ha un pas que li diem un, dos, tres, un, dos, tres, però són tres passos cap a un costat i tres passos cap a l'altre, no? I sí, juraria que a la plaça es pot sentir el un, dos, tres, no creua, un. Intenta simular, no?, el ball i la disposició de tots els balladors i tot plegat, intenta com representar com un casament, no? La primera, sí, parella són els nuvis, la segona parella són els padrins i la resta són els convidats. Jo mai he trobat una evidència escrita d'això. Això és el que s'ha anat explicant sempre. Jo crec, tinc una hipòtesi diferent, que és al revés, que és com, és un ball de festa, la gent quan es casava feia festa i aleshores ballaven les gitanes per celebrar els casaments, i els nuvis es posaven davant perquè eren els, perquè eren els nuvis. Ah. Era com, amb els amics fas festa, igual que fas altres tipus de festes, pues, si t'agradava ballar això, pues, ballaves les gitanes perquè és un ball divertit de ballar. I és la meva hipòtesi. Escriurem en els llibres d'història. Jo vaig fer de velles abans de la Comi. Boníssim, això no ho sabia. Això no ho sabia. Quan vam començar a veure que la cosa es començava com a consolidar una mica, no? Mm-hmm. Vam
també valorar des de la comissió aquesta necessitat d'anar perfeccionant una mica el ball, no? Que per la gent nova és un ball nou i és un gran repte, però per la gent que no era el primer any que ballava, no? Exigíem una mica més de... No vull dir qualitat, però sí que com a mínim, no? D'intentar fer el pas com... Prendre-se'n en sèrio, sí. En plan, però si ja et saps les cames, no ballis amb els braços així, posa els braços. Si el primer any, bueno, vale, però... Eso. Amb el Nacho parlàvem, és una mica com jugar a futbol, no? La gent queda per jugar a futbol i jugar a futbol de patxanga, però la gent juga a guanyar, intenta jugar bé, no? Encara que ho fa per passar-s'ho bé amb els amics, però és bastant el mateix. És com, encara que no hi hagi un qui guanya, no? És com, bueno, mesurar qui puguis, intenta-ho fer bé, com fas amb altres activitats, no? Sí, és molt bona metàfora. És veritat. Any tenien com el moviment màgic d'agafar el plànol de la plaça Octavià i intentant encabir tots els quadres, ara un quadre creix cap aquí, ara un quadre creix cap allà, no? També hi ha un moment en què es prenen decisions de fer dues entrades, no? Que és el moment en què s'ocupa més espai físicament. Vam fer primer dos cercaviles, i després dels dos cercaviles vam dir que cercavila una entrada. Buah, és heavy, no? És molt heavy. A partir d'aquí ha sigut un constant i jo crec que hi ha hagut dues línies d'adaptació, no? Una que és cabre-hi a la plaça i que el ball sigui gestionable, perquè una sola entrada, 400 i escaig persones... Encara estaríem. Encara hi seríem de l'any passat, sí? Doncs hem canviat alguna posició dels quadros, hem canviat això, les entrades sobretot, allò de... I després hi ha hagut una altra adaptació important, que va ser allò del noi-noia a dins-fora. De dir, ok, hi ha dues coreografies diferents, no? El ball té diverses posicions amb coreografies diferents, no cal que només els nois puguin fer una i només les noies puguin fer l'altra. Anem a canviar això, un, i dos, anem a canviar el ball perquè no hi hagi una posició que sigui de florero. Exacte. I tothom balli. Amb els tutorials, no? I també venint del moment Covid, que els assajos eren més complicats i tot plegat. I tinc molts amics que quedaven per assajar, o sigui, anaven a casa d'algú i posaven el YouTube i començaven a assajar, saps? Vam fer l'exercici de quan van ser les primeres gitanes, no? Anem a acabar de confirmar. I vam dir, vale, 2008 van ser les primeres gitanes. I el grup era del 2011. El grup de WhatsApp que tenim nosaltres encara, del 2011. Però el WhatsApp va entrar en funcionament l'any 2009. Sí. Per tant, el primer any de gitanes, nosaltres no ens coordinàvem a través de WhatsApp. O sigui, era tot com molt entre telèfons, entre SMS, ens anem trobant... Salto de fe... Sí, també. Clar, que ara, o sigui, per mi és impensable, no? O sigui, t'ho podràs explicar millor, no? Però o sigui, estic convençuda que... Sí, que tots els assajos ara us aneu explicant què heu fet i heu deixat de fer per WhatsApp. Sí, ens apuntàvem coses en un paper, ho deixàvem allà... Ah, sí? I tot funcionava. Ah, sí. Parques... I amb el rectàmbul ja et concedeixo. Crees una realitat que ja costa imaginar-se una realitat alternativa. Això mola molt, aquesta sensació. Òbviament veure la plaça plena omple de joia. I tant. Però a mi el que... Hi ha un detall dels assajos que a mi és el que més m'omple d'alegria, que és que la gent passa a organitzar la vida social del seu grup, sí, en base a les gitanes. I això és el que realment articula el poble, articula la vida social i realment denota que és algú popular. I crec que la gent que balla gitana se sent orgullós de ballar gitana, sí. No? I de... Sí, que està donant un sentit a una festa com és Carnaval, que és una d'aquestes festes grosses de la ciutat, també. Sí. El ball és de qui el balla i de qui el treballa, una mica, no? O sigui, és una mica la comissió és qui ha de decidir els següents passos, i la comissió és oberta. O sigui, és una decisió de la ciutat que prendrà qui s'impliqui.